doncs, pues, vas bevent d'aquí i d'allà, i mira, i m'ha sortit la meva visió d'este 70-80, a una zona rural que fuig una mica dels estereotips, no? De les pel·lícules d'estradi famoses, no? D'aquelles famoses, el Vaquilla, el Torete i tot això, però de fuig perquè, clar, les vivències a una zona rural és diferents de les vivències que poden ser a una zona d'extradi o urbana. Perquè quina diferència hi ha entre... Bueno, jo crec que... Aquí és més western, no? En aquella època. Bueno, jo crec que lo que esta dinàmica de drogadicció exacerbada que hi havia potser a les ciutats, aquí també estava, lògicament, això no ningú pot negar-ho, però és crec que era diferent, era en alguns grupuscles o algunes colles o algunes persones particulars, no va ser tan generalista dins de les classes socials més baixes, no? Mitjanes o baixes. També cal dir que crec que els pobles, les classes socials més baixes són i sobretot els pobles dels 80, no eren tan, aquestes diferències socials no eren tan acusades, no? Llavors aquí sempre tens un voltant, no? Tens algú que de qui fotre mà, no? No sé si m'he explicat, sí, si m'explico bé. Doncs es queda als ulls, llavors estem parlant d'un conte ambientada en la transició, en aquests temps convulsos, no? En una... Sí, bueno, i que podien ser optimistes, perquè clar... Sobretot optimistes, no? Teníem una sensació d'optimisme, crec jo, la gent, però clar, aquest optimisme també se va rebaixar, tots teníem, a la mitjana la gent tenia molts de somnis que al final la vida te situa... Massa expectatives altes, sí, no? Sí, jo crec que massa elevades, però clar, després de 40 anys de grisó absoluta, pues, la gent pues, tenia moltes ganes. Però ambientada quina emposta, de més? Parlem d'una zona on sempre hem estat més aïllats culturalment, socialment, de la resta del país, no? Sí, jo crec que a aquestes alçades no sorprèn a ningú si explico que sempre estic de les zones que coneixo. Penso que aquí pot passar, a les zones rurals, pot passar qualsevol cosa. De fet, només falta llegir la premsa, hi ha de tot. I penso que passa, que pot passar qualsevol cosa i no cal extrapolar-ho a grans ciutats. I a veure... I de fet ara mateix a Berlín han guanyat una història super rural, no? I que, per tant, se pot extrapolar perfectament tot i tot pot passar, i al final és una visió una mica diferent del que estem potser acostumats, no? Esquerdes als ulls és l'últim llibre que ha escrit Jesús Serrano, que hem de dir que tindrà lloc el divendres 25 la seva presentació, cara al públic. Ja es pot comprar? Sí, hi ha diverses llibreries que ja està. Se suposa que durant la setmana anirà arribant el reste de llibreries d'Amposta, i l'editorial, que en aquest cas és Onada Edicions, ja se n'encarregarà de repartir al resto de poblacions que ells consideren que pot arribar això, no? Perquè serà una presentació on a més intervendran Bienve Borràs, Alfred Porres, el professor de la URB Miquel Àngel Pradilla, i tu, clar, tens que estar allà, o sigui, hi haurà una mica de show. Sí, jo sempre he pensat que les presentacions han de ser una mica dinàmiques. Les presentacions del llibre poden anar a presentacions molt avorrides. Clar. On l'escriptor porta un amic, l'amic... Que posen un to a parlar... Jo penso que, a veure, hem de donar-li un puntet divertit. De fet, jo sempre les he fet igual, d'alguna manera, si no divertides, dinàmiques, o que aportar alguna cosa més. Llavors, en este cas, a més, la figura de... Bueno, Bienve és amiga, és amiga, i Bienve sempre col·labora... en tot el que faig, però en este cas la figura de Rampaire, no? d'Alfred Porres, té un sentit, perquè farà parell d'anys va caure un disc d'Alfred Porres a les meves mans, i hi havia una cançó que es deia Constel·lacions, que només va ser escoltar-la jo soc molt repetitiu, jo com m'agrada una cançó començo a repetir-la, i esta cançó no és que m'inspirés exactament la novel·la, sinó que simplement me va transportar a una època, que deia abans, una època no viscuda, és una miqueta més gran que jo, Alfred, i és una època no viscuda, però sí molt escoltada, i me va transportar a aquesta època. I el motiu de
estigui Alfred a la presentació és perquè aquesta cançó és... és el germe, no? De la hauria de ser la banda sonora de, sí. De... Jo, si m'hagués llegit la novel·la, em ficaria una copeta de vi i esta cançó. Constel·lacions i Esquerdes als ulls, mentre vas llegint, no? Sí. Esquerdes als ulls és el 25 de febrer, un llibre de Jesús Serrano, que a més ha sigut finalista del 7è Premi de Narrativa Breu de la Ciutat d'Amposta. Uh-huh. Suposo que tens ja alguna cosa pendent, també. Sí, entre mans sempre, tens sempre, alguna cosa. Sí, sí, això funciona a anys vista. Què tens? Anys vista. Què tens ara entre mans? Tinc una novel·la ja acabada i maquetada i preparada, o sigui, estem esperant pues, bueno, que esta passi lo cicle d'esta novel·la per anar a presentar-la ja pues, de cara, suposo que l'any vinent, perquè, clar, això treballes a temps vista. Uh-huh. Jo sempre escric novel·la curta, penso que la societat actual que no disposem de temps... o no volem disposar de temps, en algun moment, una novel·la curta és molt agradable de llegir, perquè realment t'hi poses i en 2 hores te l'has fet, si és això el que vols. Després potser tornes a llegir-te-la, però jo és que a vegades, jo que llegeixo molt, me fa peresa, a vegades, segons quina novel·la... que vaig a ser molt mal parlat, o les sus narices, o les sus huevos, no? La persona que pot escriure una novel·la de 300, 400 pàgines, però jo és que a vegades me fa peresa arrencar-hi, perquè dius, hosti, tinc que estar aquí... Que ja tens com un conveni firmat dient, clar, jo si he de començar això... Tinc que acabar-ho. Tinc que acabar-ho, i això és un temps... És un temps que m'impedeix... Que jo no disposo. O que t'impedeix veure altres històries, no? Sí, jo vaig encetar un projecte ara no farà un any, farà un any, que on cada setmana em llegeixo una novel·la i cada setmana em bec una botella de vi. I faig una... Ho intento maridar. I ho penjo a les xarxes socials, i faig això. I clar, a vegades encetar una novel·la que dius, hosti, esta setmana no m'ho podré llegir, això, en una setmana. També que tampoc no disposo de... 24 hores diàries, 7 dies a la setmana per a llegir. I llavors me fa peresa. Bueno. I llavors pues, intento escriure coses curtes, coses... assequibles, amenoses, però clar, això és una decisió personal, vull dir que cada un decideix. Hi ha gent que li encanta el best-seller i que s'està... i enganxar-se... Per a gustos els colors, i per això tenim la literatura, el cinema, la cultura i la música, de diferents temes i colors, no? Decidís. Doncs Jesús Serrano, enhorabona per Esquerdes dels Ulls, anirem a la presentació aquest 25 de febrer, a la biblioteca, a la tarda. Sí, serà xulo, que... Sí que ho serà, ja té pinta, té bona pinta. I passarem llista, vull dir que... Sabeu que hi estarà i no estarà. Jesús Serrano, moltes gràcies i fins a la propera. Molt bé, gràcies a vosaltres.